Un dels projectes més ambiciosos de la ciutat és el Pla Local de la Millora de l'Èxit Educatiu, que busca reduir el fracàs escolar i l'abandonament dels estudis amb la implicació d'escoles, famílies, entitats i empreses. Ahir es presentava en la primera de les 3 reunions on es detallaran diversos aspectes del pla que compta amb el suport de la Generalitat de Catalunya. En aquesta trobada, el tema a tractar era l'escola oberta al barri. El barri representa l'àgora de donar el coneixement als nostres infants i als nostres adults que convivim a Viladecans. Un infant s'educa a casa, a l'escola, a l'entitat on va fer esport, a l'entitat on va fer una manualitat, amb els seus avis i donar l'oportunitat a conviure i a ensenyar a cadascú el que sap i allò que sap fer molt bé. Ha portat una relació molt bonica. L'objectiu principal que té l'Ajuntament en aquests moments en matèria educativa a Viladecans és assegurar l'èxit dels estudis als nens i nenes de la ciutat. Per això ho hem fet conjuntament amb la Generalitat, hem treballat això amb els centres també d'ensenyament i el que ens hem fet ha sigut una mena de pla d'estratègia conjunta de cada un dels centres, de les escoles, de cada un també de les institucions de la Generalitat, de l'Ajuntament, per assegurar l'èxit educatiu a la ciutat. La setmana que ve es posaran en comú el projecte Òrbita i la Lliga dels Llibres, dues iniciatives integrades en el Pla de Millora que han assolit un gran èxit entre els estudiants.